Aquesta setmana s'ha aprovat a les comissions de desenvolupament i de medi ambient del Parlament un informe per nosaltres molt gratificant, molt important, sobre la implementació dels objectius de desenvolupament sostenible que va fixar Nacions Unides pel conjunt de la comunitat internacional. Aquest informe que ens interessava tantíssim, nosaltres hi hem pogut incorporar 34 esmenes, 34, que de fet són la totalitat de les esmenes que havíem presentat. Explicaré només algunes de les idees més destacades que hem aconseguit incloure a l'informe a través d'aquestes esmenes. En primer lloc, hem defensat que la Comissió Europea acceleri la implementació dels objectius de desenvolupament sostenible nomenant un comissari responsable que es responsabilitzi específicament d'assegurar això, que els ODS són tinguts degudament en compte en totes i cadascuna de les iniciatives legislatives que presenta la Comissió. Aquest control ODS de la tasca legislativa. A més, hem aconseguit que l'informe mencioni la necessitat que aquest comissari dugui a terme la seva tasca amb un consell assessor. Un consell assessor que inclogui organitzacions rellevants de la societat civil, també científics que aportin el seu coneixement expert, així com governs regionals i locals. Seria un primer paquet d'esmenes. Una altra idea important que hem aconseguit incorporar a l'informe és la importància clau, imprescindible, d'establir un canal de col·laboració permanent amb els països del sud global. En concret, la importància del fet que la Unió Europea avaluï i consulti amb el sud global quin impacte tenen les polítiques públiques europees amb efectes a l'exterior pel que fa als objectius de desenvolupament sostenible d'aquests països. Avaluar les polítiques exteriors de la Unió d'acord amb els ODS. En aquest sentit, també hem aconseguit que l'informe mencioni específicament que quan s'identifiquin efectes negatius de les polítiques europees, de les polítiques exteriors, comercials, etc., europees, pels ODS, en els països del sud global, que la Unió estigui obligada a emprendre mesures correctores i, per tant, que revisi tots els actes legislatius que convinguin. Un tercer bloc d'esmenes fonamental en aquest informe és el del finançament per assolir els ODS. I en aquest capítol del finançament hem fet diverses aportacions, però les tres més destacades són aquestes. Primer, remarcar el paper clau que l'ajut oficial al desenvolupament, és a dir, l'AOD, ha de jugar en el finançament de tots els ODS i, per tant, un argument nou per exigir una cosa que fa dècades que des de la societat civil organitzada s'exigeix, que és que tots els estats membres de la Unió Europea dediquin un 0,7 del seu PIB amb ajuda oficial al desenvolupament. Només si els estats compleixen aquest compromís històric secular del 0,7 del PIB, podrem complir amb els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides. Segona, en l'àmbit del finançament, hem d'insistir en què cal reformar el marc financer plurianual de la Unió. Per què? Per donar més marge de despesa al capítol pressupostari de l'acció exterior, perquè ara mateix està esgotat. S'han produït circumstàncies molt imprevistes durant aquest mandat que han fet que aquest capítol pressupostari estigui esgotat. No cal parlar de la pandèmia, de la guerra d'Ucrània, etc. Hem de poder reformar, s'ha de poder abordar l'execució del marc financer plurianual de manera més flexible, perquè, insistim, en aquests moments ens impedeix complir amb els objectius de desenvolupament sostenible. Tercer, i aquest tema és molt important, no podem, quan parlem d'ODS, ignorar dos grans temes, la crisi del deute extern i el problema de l'evasió fiscal, dels paradisos fiscals. Són, de fet, dos dels grans impediments per l'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible als països del sud global. En aquest sentit, hem aconseguit que l'informe faci menció de la necessitat que la Unió Europea combati de manera efectiva, amb voluntat real, l'evasió fiscal i els paradisos fiscals, sobretot mitjançant una qüestió que pot semblar molt tècnica però que és molt important, que és la reforma de la llista d'aquelles jurisdiccions, d'aquells països que no cooperen en matèria fiscal, perquè en aquests moments els criteris d'aquesta llista són
poc estrictes. Aquesta llista només conté una petita part dels paradisos fiscals que realment existeixen al món, i això és inacceptable. Per tant, s'ha de reformar aquest criteri de lluita contra els paradisos fiscals. Necessitem que la Unió actuï de manera molt contundent contra els paradisos fiscals, perquè en efecte la seva existència permet un grau d'evasió fiscal immens, de milers de milions d'euros, de dòlars cada any, que té unes conseqüències molt greus, insistim, pel finançament dels ODS en els països del sud global. Com diem, aquest informe per nosaltres no és un informe qualsevol, és un informe al qual hem donat la màxima prioritat perquè al cap i a la fi els objectius de desenvolupament sostenible són el projecte que hem de defensar totes les persones compromeses amb els valors de la justícia social, no només dins de la Unió Europea, sinó pel conjunt del planeta.